Tornem ara mateix continuant parlant amb vostè. Fins ara. Què, nois? Fem un cafè? No, fem un Soleil. Això sí que és un cafè. Cap altre cafè no té un sabor tan intens com Soleil. Més que un cafè, fem un Soleil. Caramels Halls amb acció de vapor. Aclareixen i suavitzen. I ara, maduixa mentolada sense sucre. Aclareixen amb molt de gust. Digui-ho vostè, jefe. No, no, vostè. Vostè, jefe. Vostè. Ai! Ho hauré de dir jo. Ara cada dissabte les noves aventures en vídeo de Mortadelo i Filemón amb El Periódico de Catalunya. Ha dit el dissabte? Això, jefe, el dissabte el sulfato atómico amb El Periódico de Catalunya. Especialitats Litoral. Conservem el que és autèntic. Va arribar un dia que ni tan sols recordes. T'hi vas fer un lloc on es pogués estar, de moment. I sense adonar-te'n, ja s'havia instal·lat en la teva vida per sempre. Moltes coses noves arribaran en Tetrabric. A totes ja els has fet un lloc en la teva vida. No és una crema com les altres. La innovació dels laboratoris Diadermin. Fruitosom. La meva pell no ha estat mai tan lluminosa. Gràcies als àcids de fruites, Fruitosom elimina les cèl·lules mortes de la pell i li retorna la lluminositat. El compromís. En 2 setmanes fins a un 39% més de lluminositat. La lluminositat a la meva pell millora dia a dia. Fruitosom de Diadermin. Lluminositat natural a la teva pell. Especialitats Litoral. Conservem el que és autèntic. Disculpi, s'acaba de rentar les dents, veritat? Sí, és clar. Li faria res de tornar i dir-nos què li sembla? Signal bicarbonato, revolucionari. La seva fórmula amb bicarbonat ultrafí neteja les dents sense perjudicar-les i proporciona una higiene profunda a tota la boca. Quina diferència. Sento la meva boca més fresca i neta que mai. Nou Signal bicarbonato. Proveu-lo. Notareu la diferència. Digui. Qui és? Una estació d'enllaç pot ser el punt d'unió d'una vella amistat. És que això és una bestiesa, fa tants anys. No, dona, no. Si vostè se'n recorda ell també. Em podries anar a buscar una cosa? El què? Digues, dona. Preservatius. O el punt de partida d'un nou amor. Ai, que estàs gelós. Gelós, jo? Per què dius? T'agradava ser el seu heroi. Estació d'enllaç. Dimarts a la nit a TV3. Senyores. 1, 2, 3. Torna 3 senyores i un senyor. Més naturals. Més incisives. Més descarades que mai. El dia 6 de març torna 3 senyores i un senyor a TV3. La Josefina ens explicava fa uns moments d'on ha tret les forces per afrontar la mort de 3 dels seus 4 fills.